Bon dia i primer que tot gràcies per convidar-me. Quan a mi em van proposar que avui pogués estar aquí, jo vaig pensar què diré sobre l'economia del bé comú. Què diré? Perquè ara us explicaré el per què jo em plantejava això, no? En primer lloc, jo vinc en representació de Prodisca, que pels qui no ho coneixeu, Prodisca és una entitat sense ànim de lucre, declarada d'utilitat pública, que està aquí a la Conca de Barberà, a Montblanc i al territori de l'Alt Camp, a la Selva del Camp, que treballem en benefici de les persones amb discapacitat per millorar la qualitat de vida de tots ells, tant de les persones amb discapacitat intel·lectual com amb problemes de salut mental. Actualment estem atenent a 485 persones i som 214 treballadors. Clar, abans de començar la meva aportació, vull admetre que estic una evidència clara, i és que estic acompanyada de persones que tots treballeu amb l'economia del bé comú i amb els seus balanços, i nosaltres no. És més, us confesso que ni tan sols hem començat a posicionar-nos amb el balanç del bé comú. Però sí que us dic, i us puc dir, que nosaltres com a entitat, que ens vam constituir ja fa molts anys, fa 40 anys, ens vam constituir amb els valors de l'economia del bé comú. Ens vam constituir com una associació democràtica, sense ànim de lucre, que tots els beneficis reverteixen a les persones, i el nostre lema diu que nosaltres treballem per les persones, és el nostre lema que ens defineix. Totes les persones amb discapacitat i tots els que formem part de l'entitat, que som els treballadors i les seves famílies. I com ho fem? Pues en quant a les persones, som transparents a nivell de gestió. Per exemple, l'any 2022 vam elaborar el proper, diguéssim, del 22 al 25, el pla estratègic, el nostre pla estratègic, i ho vam fer de forma democràtica. Va participar els participants dels serveis, els treballadors, socis de l'entitat, per poder elaborar els 5 reptes estratègics que nosaltres ens plantejàvem. I dintre d'aquests 5 reptes n'hi ha 3 que són de l'economia del bé comú, que és millorar la qualitat de vida de les persones, tindre un equip motivat, implicat, potenciant la presència al territori i la sostenibilitat mediambiental. Utilitzem un llenguatge fàcil, que tothom el pugui entendre. Fem una revisió per la direcció anual on cada departament o cada àrea es plantegen els seus objectius i els seus indicadors de forma democràtica, pensant què és el millor per la seva àrea i que després ho ajuntem tot amb la revisió per la direcció treballant el pla estratègic, que és l'objectiu nostre. Entenem la diversitat com una fortalesa mitjançant la inclusió laboral. Creem els llocs de treball adaptats a les persones. No les persones s'adapten a l'empresa, som nosaltres que ens adaptem. Procurem tindre un clima laboral favorable per tots els treballadors, potenciant el lideratge propi. O sigui, nosaltres quan atenem a persones, la nostra feina és una feina molt complexa, perquè el tracte, com que treballem per les persones i amb les persones, hem de prendre moltes decisions, tenim moltes responsabilitats. Per tant, és molt important aquest lideratge propi de presa de decisions importants, perquè som influents. Treballem, això ens suposi que les persones treballadores professionals, en alguns casos tenim moments d'estrès, perquè la nostra feina té una càrrega emocional molt important. Per tant, potenciem activitats d'oci pels treballadors, com són pilates, sales d'estimulació sensorial, classes d'informàtica, tot fora d'horari laboral. Permetem la flexibilitat horària, la conciliació familiar, els horaris de l'estiu els canviem en funció també de la situació climàtica que estem patint.
ens intentem adaptar als treballadors en què tinguin en potenciar tot aquest clima laboral. Aquest any, 2023, ahir que fèiem un repàs, hem fet 3.000 hores de formació. D'aquestes 3.000 hores de formació són amb competències emocionals, moltes d'elles, i les altres amb competències tècniques. En quant als clients, el 71% dels nostres clients són de la província de Tarragona. Som transparents amb la gestió diària de tots aquests clients, perquè quan nosaltres diem que busquem el benefici, com que busquem el benefici per a les persones, és molt fàcil vendre-ho. Quan tu dius que nosaltres treballem per persones, jo he fet molts anys d'anar a buscar feina, i si he de dir la veritat és que no m'ha costat mai res, perquè no demano mai res per mi, ho demano per les persones. I el fet de demanar per les persones és molt fàcil, entres molt fàcil al client, entres fàcil al client, entres fàcil als proveïdors i entres fàcil a la societat. Cooperem entre les entitats que treballem en el mateix sector, cooperem entre nosaltres, o sigui, no fem competència. Si altres entitats com nosaltres treballen al municipi, m'ho invento, de Constantí, i fan la jardineria de Constantí, no hi anirem nosaltres a competir, perquè l'altra entitat està fent exactament el mateix que nosaltres, treballant també per les persones, i per tant, entre tots ho hem de fer, al contrari, que ens ajudem. Aquest any l'any passat, vam començar com un projecte nou aquí a la Conca de Barberà, que va ser a l'Ajuntament de Rocafort de Queralt, que ens va fer la proposta de que poguéssim servir el menjador escolar al municipi. Nosaltres, a la nostra entitat, fem càtering per nosaltres mateixos, que dinem cada dia amb un dinar ecològic, i ens proposaven poder fer aquest pas cap a l'escola, perquè l'escola no estava contenta amb el menjador que tenien en aquell moment, amb el dinar que menjaven els nens del municipi. I vam fer aquest projecte de forma conjunta, on nosaltres fem el menjar i ells posen el transport, un transport elèctric, que venen a buscar-lo, i ha sigut com una cooperació que han fet bonica, que han fet aquí amb la Conca de Barberà, i que ara estem treballant de poder-ho implantar a poder ser a tota la comarca de la Conca de Barberà, seguint aquesta mateixa metodologia. Per altre costat, ahir quan pensava deia, clar, parlem de clients, no? És que a vegades en algun moment de la vida hem tingut clients importants o que podien ser un client important i hem sapigut dir que no. Ahir pensava, nosaltres vam començar fa molts anys amb un projecte social d'àmbit català amb una cadena de supermercats que nosaltres els havíem de fer, teníem agricultura ecològica i els havíem de fer un producte que en aquell cas eren bròquils. Els bròquils creixen cada dia i aquest supermercat volien un calibre concret del bròquil, per tant no aconseguíem fer el calibre perquè un dia no arribava i l'endemà havia passat. Per tant, vam haver de deixar de treballar amb aquest projecte perquè no era sostenible. Nosaltres cada dia menjàvem bròquil per dinar, ja que teníem... Però això no era sostenible, no ens ho podíem acabar. En quant a l'entorn social, què fem en quant a l'entorn social? Treballem en xarxa, tenim ara un projecte que es diu Ocell de Foc, que també és per treballar amb les persones, per detectar que joves adolescents, si tenen algunes d'elles un patiment emocional, que ho puguem detectar, i estem fent un projecte cooperatiu entre el Priorat, la Conca de Barberà, el Baix Camp i el municipi de la Selva del Camp, que ja el teníem inclòs. Per altre costat, ja us he dit, tenim un menjador ecològic que fa molts anys que quan es va fer aquesta nova línia, ho vam fer perquè pogués repercutir amb l'impacte de salut de totes les persones que atenem, amb un benefici social. L'any passat vam fer un restaurant, les 3S a Montblanc, i també hem comprat una food truck que hem anat per diferents municipis per fer esdeveniments de fires i festes majors. Com a impacte visual, perquè la gent ens visualitzi que podem treballar igual que qualsevol altra persona i que els nostres resultats són iguals que qualsevol altra persona. Per tant,
per això ho estem fent. I en quant als proveïdors, hem estat calculant que nosaltres treballem amb un 67% dels nostres proveïdors són catalans i d'aquests un 32% són de la província de Tarragona. I ara hem fet un projecte que estava encarat dins el pla estratègic, que era anar canviant tots els edificis i els sistemes de calefacció més sostenibles. L'any passat vam fer a la Selva del Camp, a l'edifici que tenim a la Selva del Camp, vam reforçar tot el que és el sostre i finestres i portes per millorar l'eficiència energètica, i aquest any posarem les plaques solars i calefacció aerotèrmica també amb aquest canvi, diguéssim, cap a la sostenibilitat que contempla el nostre pla estratègic fins a l'any 2025. I per acabar, sí que us m'he fet com a 6 punts de com nosaltres influïm a les empreses per les quals treballem, que us les llegiré. O pensem que influïm, o pensem que influïm. Els inputs és que creiem que influïm perquè així ho veiem. El fet de que nosaltres destaquem la importància de la diversitat i la inclusió fa que les empreses ampliïn la mirada amb una nova perspectiva en la presa de decisions i creativitat en els llocs de treball. El fet que nosaltres destaquem i busquem els llocs de treball en funció de les competències de les persones, estem inspirant un canvi empresarial, afavorint les fortaleses individuals en tota l'estructura empresarial. La promoció a l'accessibilitat. El fet que nosaltres destaquem la importància en l'accessibilitat en tots els àmbits de la vida fa que els productes, serveis i entorns de les empreses siguin accessibles a totes les persones. La consciència social i responsabilitat corporativa. Observem que hi ha empreses que adopten pràctiques més socialment responsables i ètiques en les seves operacions, contractacions que van més enllà que complim la normativa de la LLESME. De cada dia en trobem més. Foment de la responsabilitat social empresarial. La responsabilitat social que les empreses poden obtenir de nosaltres els afavoreix en la seva reputació, tenint un impacte positiu en la relació amb la comunitat. L'enfocament centrat en la persona. El fet que nosaltres enfoquem al centre la persona reconeixent les necessitats individuals i adaptant-nos a les seves competències, estem inspirant amb un model d'atenció personalitzada envers els clients i els treballadors. En resum, les entitats que treballem amb les persones amb discapacitats diverses aportem una riquesa d'experiències i valors que busquem crear un entorn laborals més inclusius, socialment responsables i centrats en la persona. I sí, nosaltres no tenim matriu del bé comú, però com veureu treballem des de fa molts anys amb l'economia del bé comú. I fins aquí. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a tots tres per les aportacions. Ens han inspirat molt i ens faran reflexionar. I bé, només dir que no treballeu amb la matriu, però ho podeu fer perquè és molt bona eina per orientar-vos i que estem aquí per servir no només a la vostra empresa, sinó a altres organitzacions del territori. El Ramon diu que traurem bona nota. Sí, exacte. A més, constatar que si hi ha bones pràctiques, poder avançar i ser un model, un exemple a seguir, amb tot el balanç i l'auditoria feta, encara molt millor, si us ve de cara. No és tant per vendre, sinó per validar que realment llavors podem realment detectar allà on podem encara millorar i on podem avançar i que és el que estem fent bé. Molt bé. I després, a nivell de Santa Coloma, sí que ens hem trobat amb aquest moment de canvi polític, tot i que hi ha un acord de ple, perquè normalment quan un municipi accedeix a fer el balanç, el primer que ha de fer és fer un acord de ple en el grup de govern i amb l'oposició, i també dir que quan un municipi, que es pot fer el balanç d'un municipi amb dos nivells.
hi ha una primera possibilitat, que és la que facilita i agilitza molt les coses, que és que hi hagi la voluntat política des del grup de govern, però tampoc no és imprescindible, perquè el que sí que és imprescindible és que hi hagi un territori compromès amb una assemblea democràtica que faci la pressió i que demani que es faci aquest treball en el municipi. Vull dir que no és imprescindible que sigui tot des de dalt, la base és molt important. I moltes gràcies per la inspiració. No prenc més temps perquè anem molt justos. Havíem d'acabar a les 11:10.